amb el Toby, que és un petit, gran superheroi. El Toby va molt pinxo, veient-ho tot. El Killer, que és un soldat molt maco. Va amb el seu casc militar. Molt bé, un fort aplaudiment per la Carol i el Rocky. Ara, bueno, el Pikachu, amb el Pikachu. Molt guapa. Sí. Bueno, a presentar el Pikachu. Bueno. La mexicana no quiere. Que no vol. A veure, que preguntarem qui és la Dalca. A veure, qui és la Dalca? La Dalca participant 13. Que és la Rebeca o la Nua? Si m'equivoco, em corregiu, Vinga, el 14, que és el Francisco, us farem que esteu junts davant del jurat, així. El 14, la Bruna, la Gina, y la Zoe. Les 4 rosetes, com podeu veure.